A Paula, últimament més coneguda com a Rigoberta Bandini. Bona nit, Paula. Hola, bona nit. Benvinguda. A ti tan ganes que t'estima. Sí, m'estima i jolín, l'estic molt agraïda perquè realment em va posar la seva playlist de Demasiadas Mujeres, que és com una inspiració, no sé com el ha ido. El mood board. Sí. I entre això Kanye West, Rigoberta Bandini, Joselito. Jo vaig flipar, entre Kanye, brutal. I la veritat és que he notat molt la pujada d'escoltes des de que em va posar la llista, o sigui que gràcies. Home, és que això no s'ha de fer, ho comentàvem fa dues setmanes amb dos participants superactius del Club de Fans de la Madonna, que el show business hi ha lloc per tothom i està bé que hi hagi suport, no? Que hi hagi com una espècie de, no de mecenatge, però sí que jolín, sí. Doncs donar la benvinguda a nous artistes i abanderar-los, mostrar-los suport, no? Donar la benvinguda també des d'allà dalt, no? Sí, jo li agraeixo molt des de la distància perquè no el conec personalment, però sí, realment va ser un gest que, no sé, vaig flipar, és que no ho sabia. I de fet em van enviar un pantallazo i va ser com, però fet en gana, però és que no sé, encara no sé com va passar, cortocircuito, no? Però sí, realment molt guai per seva, perquè al final a mi no em coneix ningú i vas, bueno, estar allà és guai. Bueno, no siguis modesta, Paula, no siguis modesta, que últimament el teu alter ego Rigoberta està bastant està en la sopa, eh? I és que la Paula és una dona del renaixement, una dona que fa diverses coses i les que fa, les fa bé. A mi m'agrada aquest avantatge, aquesta qualitat de la hibridesa i del poder fer diverses coses, el multitask sí que s'ha de convertir en s'ha de treure el bo del multitask, no? Però això de enfocar-nos només en una sola cosa i ja està, això és dels segles passats. Ja, no? Això ha estat una mica mi palo en la rueda durant tota la meva carrera, perquè sempre era com, ja, però és que si t'enfoquessis en una cosa aniria millor, i és com, ja, però és que no puedo, no sé, sempre m'ha agradat. I a part que és tot, el cavallo ganador, en plan, bueno, i si va bé aquesta cosa, tu imagina't enfocar-te 4 anys allí, i aquesta cosa no va bé. També és veritat. Sí. No sé, jo és que no percebo la vida d'una altra manera, o sigui, des de sempre he alternat perquè necessito fer-ho, perquè jo crec que és un tema de a vegades de concentració, vull dir que al col·le ja em costava concentrar-me en una cosa, i si alternava estudiar mitja hora cada cosa m'anava millor, doncs a la meva vida he anat fent com el mateix al final. Una cosa nutreix l'altra i d'alguna manera quan una cosa em comença a cansar ja m'estanco, vaig a l'altra. I és veritat que ara aquest projecte és el més sòlid de la meva vida perquè recull molts i sento que potser em pararé un rato. Mm-hmm. Però bueno, que sempre al final des de la música també pots fer vídeo, vull dir, com que ho agafes tot d'alguna manera. I després hi ha coses que has fet en un punt de la teva vida que no estàs sabent mentre està passant que et farà alguna cosa en una cosa del futur i després et dones compte de com de lligades estan les coses. Total. Oi? I ho veus normalment a posteriori. Actualment estàs escrivint, també fas poesia, no? I estàs dirigint teatre, no? No, actualment, ja no? O sigui, sí. M'he mal informat. No. Ho he fet fins fa un any, l'última obra. De fet, havíem d'estar a Nova York ara a l'octubre estrenant una obra que havíem estrenat aquí al Grec, però no hem pogut anar-hi. I sí que he alternat fins fa molt poc. Vull dir, estàs ben informat. Però ara mateix, realment, des del 2020 vaig ser mare fa 4 mesos i vaig estar embarassada, confinament, vaig treure els singles i ara estic aquí, però vull dir que ha estat tot música el 2020. Com es pot estar embarassada o pariendo i traient singles i escrivint-los? Perquè jo ja he dit que alguns els has escrit en confinament. Només fiesta. O sigui, de fet, Too Many Drugs estava ja, el vaig gravar el setembre passat. Estava, la producció ens va costar molt perquè jo no sabia encara el so que volia i em va costar fins al març, gairebé. Al final, una setmana abans que ens confinessin vaig treure Too Many Drugs, que estava embarassada, que a part estava ingressada perquè vaig tenir una infecció d'orina, bueno, que se'm va complicar el ronyó, i me recordo que estava jo allà a la maternitat i els vaig escriure a totes les meves amigues en plan compartir-lo perquè volia fer un vídeo o algo i estava compartint habitació amb una altra noia i a les 12 de la nit va sortir Too Many Drugs i va ser saps allò, debajo de la sàbana i jo com... I tu Too Many Drugs, no sé, però Too Many pastillitas i tubitos, no? D'aquí una estona li preguntarem a la Paula sobre aquest fenomen viral, In Spain We Call It Soledad, però abans m'agradaria rebobinar una mica perquè la teva relació amb la música realment comença de forma molt prematura, no? Tu des de ben petita has estat lligada amb aquesta disciplina. Sí. Realment des de molt petita, bueno, sempre m'ha agradat molt cantar i composar també des de molt petita. I vaig començar a fer doblatge bastant petita i aleshores molts dels personatges que doblava també requerien que cantés allà i m'encantava. Exemple, perquè aquesta va sortir la primera... Sí. Quina tèria va ser primer, la música o el del doblatge? Perquè el del doblatge va ser perquè acompanyaves a la teva germana, no? Sí, va sortir primer la música. Vale. Sí. Vaig anar a un programa de televisió que hi ha un vídeo molt friki, que no sé si heu vist. Jo he vist este vídeo alguna vez i buscant-lo ara era com...
¿Dónde está? ¿Cómo busco? Ya, pues mira, es que es un programa que es diu Zecchino d'Oro, sí. Que es un programa italià de composició infantil, que es molt friqui al vídeo. És molt friqui perquè és tot super noventero, com clàssic, bueno. Però m'ho vaig passar molt bé, sí. I va ser molt guai. Jo tenia 6, era 96, tenia 6 anys, i va ser com la meva primera, o sigui, la meva primera experiència de càmeres, classes de canto, bueno, va ser molt guai. I això va ser primer, i un any després o dos vaig començar a doblar Caillou, que ja... Caillou, amb ella. Caillou. Caillou és el dels dibuixos animats, sí, de niños, no? Sí, el Calvito. Sí. I... Vale. I allà vaig haver de cantar la cançó de Caillou, que, bueno, és que era com un somni per mi, era brutal. Com que cançó... sí, 4 anyitos, vengo muy despacito. Wow. O sigui, jo t'havia escoltat a tu abans sense saber-ho. De tota la teva producció, exacte, musical. Sense saber-ho. Sí, però bueno, no és producció musical meva. Claro, claro, bueno. I quins altres personatges has doblat? Perquè probablement, com diu l'Albi, ens has acompanyat abans del que ens penséssim. Sí, a Bitxos, la princesa Dot, aquesta la vaig fer molt petita. Oi, que gran, és... Bitxos, eh? I que oblidada. Ja. Què passa amb Bitxos? Sí. Que no van fer Bitxos 2? Van fer Bitxos 2, crec, sí. Però la típica només la llançaven en vídeo. Pues no me llamaron. Sí, sí. Igual la princesa Dot era gran, ja. Bueno, la, que estic pensant que vas doblar amb Jordi González... No, Jordi González. Sí, Jordi Cruz. El de Art Attack, però no el vaig conèixer. Ah, vale. No el vaig conèixer, perquè era... Vaig anar a Madrid a fer el meu paper i després ja tornar al col·le, diguéssim, però... Clar. Però sí, me'n recordo que quan jo tenia 6 anys i quan em van dir que era el d'Art Attack, quasi m'explota el... Wow. Sí, va ser com el màxim per mi, en plan, estic compartint... Escena con Art Attack. Ell també era un fenomen. I quins personatges més que puguem recordar? Després... O los que te gusten más. Chihiro. És el, és que ai, mític. Zootropolis, la conilleta princesa. La... Mira, oye, Fox. Pues esto es aún más que Jordi Cruz. Estava Shakira doblando... És veritat! No? La gacela. És veritat! No sé si només la cançó o també va fer el... No, no, crec... Ai, ara no sé si va fer també els... Parlava poc aquell personatge, però no me recordo si va fer també el doblatge, però és veritat. Sí, sí. Shakira. Brave, també la princesa Mérida. Frozen en català, Frozen 1 i Frozen 2, la princesa Anna. I no sé, Trolls. Ai, que guai. Ara, ara estrena la segona, que és molt divert. I també estàs tu? Sí. Ai, que guai, que guai. Jo, aquest background m'inquieta especialment. Ara sí, sisplau, Paula, parla'ns sobre la gestació i el part del teu segon bebè i primer fenomen viral, In Spain We Call It Soledad. Doncs In Spain We Call It Soledad realment és un fill que està donant moltes sorpreses. El hijo humano. No, diferent. No, el hijo humano da más sorpresas porque es que está vivo todo el rato, ¿sabes? Però realment, In Spain We Call It Soledad va ser de les... In Spain We Call It Soledad, sempre ho dic malament. Sí, va ser com de les primeres que vaig composar. Fa ja... És que em perdo amb els anys, però no sé. Bueno, perquè amb el confinament pel mig, sí, que ha sigut com... no sé, però sí. Quan vaig començar a composar per Rigoberta va ser de les primeres, vamos. I res, no sé. Quan estàvem a l'estudi ja vam veure que estava quedant molt guai i era en plan, ostres, que guai, quines ganes de que ho escolti la gent, però no sé, mai t'esperes... Aquesta recepció. Aquesta recepció. I estàs en... de... l'hòstia. I és una mica com quan Despacito, que preguntaven qual és el secreto de l'èxito de Despacito, no? De que soni... Deien que era com una pausa. Sí, aquella... sí. Però no, tu has detectat, no hi ha pauses. No. És el... Porten molt les pauses últimament, ja. En el és que pop. Les pauses són molt guais, vull dir. Despisten. Està molt bé, perquè sorprenen. És com no, deixar-te con ganes clara a volver a... Exacte. Vull dir, en el teatre també passa, no? Pausa i... ah, i depèn de lo que fes com a cara. Mira a la càmera, no sé quin és, però... estic molt contenta. Jo penso que al final és una cançó ballable, que sempre ajuda que la gent l'escolti més. És una cançó bastant divertida, que potser estem en un moment que és com una mica fresca. I que també ens fa sentir que empatitzes amb tothom qui t'escolta, perquè a les teves lletres en general hi ha com una miqueta de reflexió, una miqueta inclús sí. De... no? Jo crec que hi ha sentit de l'humor, que també la gent sí. Ho agraeix molt. És com una cosa molt de... el sentit del ridícul està com a les meves lletres i intento que estigui com bueno, que sigui un ingredient que t'arribi, perquè jo crec que empatitzes molt més. I és una cosa que s'ha de posar més en valor, eh? Perquè encara hi ha pocs artistes que demostren que el de riure's d'un mateix, d'un mateixa, pot ser com una arma, inclús, no? És que empodera. Poder-te riure de tu mateix, no? Total, és que jo crec que és molt... és una eina super senzilla perquè la gent al final empatitzi i entri amb la teva música molt ràpid, perquè mm-hmm. És com... ja està, te col·loques en un sitio en el que ja eres d'igual, saps? Clar. I et consideres una mica sociòloga? Perquè, clar, en lletres com aquestes també veiem una mica com filosofia de vida.
no? Com una manera de viure el món. Sí. Que no, que és gris, no? Que és una miqueta, no gris de malament, sinó de que no és ni blanc ni negre, no? Que no és ni mal ni bien. Yeah. Aquestes veritats a les que ens intenta acostumar el sistema. Sí, que comprèn les contradiccions que podem tenir. Exacte, no? Cadascun i cadascuna, no? Que podem dir rosa i un dia podem dir groc. Sí, total. Si això vol dir ser sociòloga, sí. Però no sé, és que sociòloga és una paraula molt... No sé, sí que és veritat que intento sempre... Això em surt d'una manera bastant natural, perquè sempre intento, amb les obres de teatre o així també, és com buscar una cosa molt normal en el millor dels sentits, sí. Perquè al final, penso jo com a espectadora, els missatges més elevats m'arriben de la manera més senzilla. Mm. I aleshores intento que t'arribi un missatge elevat o que et vingui una sensació de benestar, no sé com dir-ho, però d'una manera super, super senzilla. I sí que hi ha darrere una filosofia de vida de no sé, és que jo sóc molt optimista i hi ha coses que estan fatal i no vull frivolitzar, i més ara amb el Covid, però en general m'agradaria que la gent estigués millor, no sé, com que estiguéssim tots millor per fet de... És que sóc una mica... Però per fet de que cada matí surti el sol i no sé, saps? Com que penso que també hauríem d'estar més agraïts a la vida, no sé com explicar-ho. Bueno, tot és qüestió de punt de vista, no? De perspectiva, sí, i d'actitud. I a vegades que també no ens oblidem que el fet d'estar vius, sí, és tot un regal, també. Sí. I de tot el que ens envolta, tot és com molt brutal, no sé, trobo. Estar viu és bastant heavy, vull dir, és molt guai. És bèstia, és bèstia. Estar viu i estar ben viu, no? També, està ben perquè viu? Pots estar mal viu, també. Ja, ja. I és una putada, ja. No ens oblidem. I, joli, sí. Però fins i tot a mi m'agradaria... És tan bèstia que agòbia. Jo ja m'acordo de pequeño estar en la cama i dir... I fer... Oh, un moment. Sí. Tu vas, en plan, no? Hay gente que me ve i que em parla. Ja, ja. I que en ti... O sea, que formo parte de... Total. Su realidad. A mí ahora me pasa con el bebé, que es como, un momento, tú has salido de mí. O sea, a ver, hubo un día en que tu padre y yo, vale, y tú has... ¡Ah! No, abrumador, ¿eh? Es abrumador. Muy heavy. I suposo que també les teves experiències i les que ens expliques a través de les teves lletres també tenen que veure amb la gent que t'envolta, amb el que veus. A tu, les persones, a l'ésser humà, quin fili que et dona? T'agrada? M'encanta. T'agrada? Sí. Sí. A mi tothom m'inspira, perquè tothom... O sigui, a veure, som molt graciosos, els humans. Vull dir, estem com està super... Està bé veure-ho així. Sí, som molt... ens preocupem moltíssim per coses que realment, des de fora... O sigui, no vull frivolitzar. O sigui, una persona per ella, és, el seu problema és el més heavy, però des de fora és com... No sé, jo penso que hi ha algo que és molt maco, que és que tots som iguals realment, en el sentit que tots ens... nos ahogamos en un vaso d'aigua o de sobte tenim problemes, tenim inseguretats i trobo que som molt cute. Sí. El ser humà és molt cute. Home, este seria mi tuit. Aquestes coses... Luego hay algunos que no. Aquestes coses... Ja, bueno, los sí, és veritat. Senyores, però sí que aquestes coses que a vegades... Aquestes, podria ser un tuit, no? També, que tots ens aixequem pel matí i necessitem fer un pipi. Sí, i etcètera, etcètera, etcètera. A mi pensar que això també ho fa, doncs, la Madonna, per exemple, em tranquil·litza. Total. No. I a part, ara amb les xarxes socials, per exemple, jo penso que estem malalts tots, no passa res, gairebé tots. La gent que no té, no. I també hi ha un punt de dir, hòstia, que mal estamos todos, però bueno, no sé, o sigui, perquè des de Kim Kardashian, o sigui, al final és democràcia. De hecho, ellos seguramente están peor, porque depende de más... Su marido ya nos lo ha demostrado. Ja. Exacte. Sí. Vull dir, des de la gente más top del mundo que te puedas imaginar, hasta el adolescente de 15 años que se acaba de descargar Instagram, esto es otra meta-realidad, que esto es para otra charla, però vull dir que estamos todos en la misma mierda en este sentido, perquè què passa que jo penso, que és molt atractiu viure una altra possible vida a través de la pantalla i aleshores tots som molt fràgils allà, per mi. I per mi és bastant interessant. Sense, no m'agrada enfocar-ho de la manera pessimista, però també existeix, també em fa molta por, però també de dir, ostres, bueno, estamos juntos en esta mierda y no sabemos dónde nos va a llevar. Exacte, perquè... és interessant veure, no?, les debilitats que a vegades és impactant lo democràtiques que són, no? Quan veus algú que... no sé, desprèn tanta seguretat i tant poder i tant tal, i veus que realment és una, sí, és un muro, i és com un punt així de, ai, no? Fixa't, és que som així tots i totes. Sí. És que... Sí, sí. Això jo crec que és bastant maco, no? Anem amb el test, Jordi? Som-hi. Sí, som-hi. Vale. Esto no lo sabías? No. No t'ho esperaves? És un examen. Sí, examen és un petit examen. Portem tota la temporada examinant a nostres invitades. Són tres soles tres preguntes només. Vale. I luego va saliendo un ranking. Clar. Bàsicament puntues. Sí. Què guanyes? Res. Nada. Bueno, ja veurem. Igual al final de l'any... O sigui, estic a saber. Competint tiro... amb altres persones. Sí. Ah, és cultura general. És cultura pop.
Uf, voy a perder, da igual, sí. No caiguis, jo crec que ens sorprendràs. No? Sí, vale, endavant. Vale. Anem amb la primera. Esta, jo crec que ningú la sap, però és més de pensar possibilitats, ser una mica ingeniosa. Què vol dir ABBA? Oh, no ho sé, però m'encantaria que fos a beautiful baby... Aleluia. A beautiful baby, aleluia. No. No, és incorrecte, però... Oh. La veritat és que m'agradaria molt que fos alguna cosa així. És molt baby, més aleluia. Fàcil. Són les inicials dels integrants, que són... Ah. Molt més senzill. Agnetha, Bjorn, Benny i Anifrid. Vale. El nom Bjorn, a mi em sembla super sexy. Oh, Bjorn. És tipus Bjork, però Bjorn. Sí. Sí, és més suec, sí, o finlandès. O suec, no? Pues les quedó muy bien el nombre, ¿no? Qué suerte que tuvieron que encajaba tan bien. Bueno, suposo que també era la cosa aquesta de que en los versos pots fer ABBA, ¿no? Claro. Que és muy pop, també. Home, és que ja estaven predestinats per triomfar, vull dir, amb totes aquestes coincidències ja... Lo tenien. Quina és la fórmula? Pues aquesta. Pues ja està. ABBA. Còpia-la. Exacte. M'encanta. Vale, va, aquesta jo crec que sí. Ens has de dir o cantar, si t'apetece, com a mínim una cançó de UPA Dance. Vale. La portada, com era? Espera. Ai, oh! UPA Dance, no oblidem, sí, sí, que és la formació, sí, que van fer un pas adelante. Un pas adelante. Com era la canció de la entrada? Era algo como uno, esta dos, la entrada... No, la sintonia no val. Ah, és no, la no formació, vale. el grup que van muntar, la Beatriz Luengo, Miguel Ángel Muñoz... Ni puta idea. No! No, ni no una! Ostres! Uau! Doncs pues ara et toca cantar-les a tu. Home, el Morenita, Muchachita. Hi havia una que era Morenita. Morenita! Muchachita. Va, posarem mig punt. Posarem mig punt, vale, perquè vale, la melodia l'ha trobat. Si faig melodies de les altres, també aneu sumant puntets? Va, si jo dic el títol i si la cantes, Sàmbame. No, me sale Sàmbame, castígame. No. Ha fet un crossover amb què? Amb David Bisbal i Elena Gadel. Miéntame, sí, castígame. Sí. Vale. No, era Sàmbame. Bueno, ja veurem què passa con el ranking. Vamos con la última. Vale. Perdó. Sí. Vale. Quin paper va donar-li finalment l'Oscar a Penélope Cruz? Ah, oh, el discurso. Because I... Home, si ens dius ara tot el discurs... No, no. Igual, eso però I compro Macovendas. Eso no, ah, és esto. Veritat. Però no sé la peli, mierda. Ostres! Oh, Una peli, a part, molt propera a nosaltres. Sí, sí, va ser l'any 2009, va ser por Vicky Cristina Barcelona. Su papel de pintora, María Elena. Es verdad que estaba muy un bien. Un poco cucureta, ella. María, bueno. Luisa, María Elena, no llores, que te calles, no hagas. Esa escena de la cocina, María Elena, ¿la vas doblar? No, esta no. No. Mientras ens recuperem de la pèssima puntuació de la Paula...